Bona tarda a tothom. Us hem de demanar disculpes, havíem de començar ja fa una bona estona, però un company de la taula, en Manuel Delgado, que havia d'estar aquí amb nosaltres, hem sabut ara mateix que finalment no podrà estar, hem sabut el motiu, que sembla ser que ha tingut algun inconvenient físic, val? Vaja, sembla que l'estan atenent d'urgències. El motiu és aquest, després ja parlarem amb ell per saber què ha estat, però que sapigueu que el motiu de que no hi sigui present és tant de força major com aquest. Dit això, us demanaré també que em disculpeu una miqueta perquè la idea és que ell presentés i donés el context de l'acte i que no només ho fes ell, sinó que ho fes com ell ho havia fet, que a més aquesta hauria estat la gràcia, no només el fer-ho, sinó que ell ho fes com només ell ho podria haver fet. I a continuació, tant Jofre, que aprofito i us presento, Jofre Pavies, com jo mateix, doncs entréssim una miqueta més en un contingut concret al voltant del que us volem explicar i el que us volem presentar. Com això no podrà ser així, jo miraré d'improvisar una miqueta sobre aquest breu context al voltant del que us venim a parlar avui. Per a continuació, entraré en el que jo tenia pensat de compartir amb vosaltres i després en Jofre, doncs, continuarà. No? I tancaríem l'acte. Si voleu, doncs, deixem una estoneta perquè, si us ve de gust, doncs podem compartir el que us sembli. Mireu el que us venim a presentar, ara mateix el títol concret no el tinc present, però la cosa va al voltant de parlar de les manifestacions com una forma d'expressió de cultura popular. Neix, el que us presentarem en concret, neix al voltant d'un treball que hem dut a terme a l'OACU, que és l'Observatori d'Antropologia Urbana del Conflicte Urbà, un treball que es va dur a terme en el curs de diversos anys. Jo us situaria més o menys entre el 2014-2015 i ha culminat ara amb la publicació d'un llibre que acaba de sortir fa uns dies, que es titula La danza de los nadie, passos hacia una antropologia de les manifestacions. I el que ens va inquietar a l'OACU, el que ens va moure a fer aquest treball, jo crec que hi havia una doble via, una, l'observar i treballar les manifestacions, el que entenem com anar amb una manifestació. Les manifestacions com un objecte d'estudi des de l'antropologia en si mateixes i, paral·lelament, explorar metodològicament com treballar, com abordar una manifestació com un objecte d'estudi des de la perspectiva de les ciències socials, des de la perspectiva de l'antropologia. És un objecte d'estudi que us puc ben assegurar que és molt difícil d'aprendre, de tocar, no? Té una debilitat, unes configuracions, uns moments, uns discursos simultanis en l'espai i amb una mobilitat que fan que un antropòloga, un antropòleg o fins i tot un equip siguin un objecte d'estudi molt difícil d'aprendre. I a partir d'aquí ens va moure, per un costat, el conèixer el funcionament d'una manifestació des d'una perspectiva que ens hi sentíem còmodes, antropològica, però també intentar reflexionar sobre de quina manera aplicar metodologies que fessin vàlida aquesta observació. Dit això, presentat això, em centraré i aniré entrant una miqueta en la meva intenció aquesta estoneta amb vosaltres i donat que estem aquí parlant de cultura popular, a mi el que m'agradaria és donar-vos el meu parer al voltant de quina és la vigència o la validesa que té l'afirmar que una manifestació, anar amb una manifestació, fer una manifestació, manifestar-se, és una forma de manifestació de cultura popular, tant com pot ser qualsevol altra forma de cultura popular més reconeguda com a tal. No? Una aproximació molt ràpida a la idea o al concepte de cultura popular ens pot portar a través de la primera part de cultura, doncs, a parlar de belles arts, ens pot portar a entendre que estem referint-nos a sabers, a coneixements, a la transmissió d'oficis. No? També tenim
una llei pròpia al voltant de la cultura popular a Catalunya. D'una manera molt ràpida podem entendre que quan parlem de cultura popular estem parlant de castells, de les festes de Corpus, de bastons, bé, ens entenem, no? Revisant alguna de bibliografia, veia com Joan Prats un dia, no?, parlava de cultura popular i feia com una sèrie de contraposicions i parlava d'entendre-la com allò, aquella cultura nacional versus l'estatal, una cultura informal versus la formal, una cultura rural versus l'urbana, i així a través de tota una sèrie de comparatives en Joan Prats ens proposava una aproximació a la cultura popular. També podríem estar d'acord en que hi ha una institucionalització, o si més no, un intent d'institucionalització i d'apropiació per part de l'Estat o del poder de la cultura popular, no? Però més enllà de tot això, hi ha també una cultura popular construïda a partir d'interaccions popularitzades, de manifestacions socials habituals, això, popularitzades, que no estan tan, diguem, tan escrites, tan pautades, tan considerades com a tals, però no per això deixen de ser formes, manifestacions d'una cultura que forma part del nostre substracte popular. No? Les manifestacions, tal i com les hem estudiat i les hem analitzat, són, jo penso, una d'aquestes manifestacions de cultura popular. És cert que són espontànies, no són transmeses des de canals ni d'informes, de canals uniformes o similars a altres formes de cultura, però sens dubte la manera com duem a terme una manifestació, com la vivim, com ens iniciem i com ritualitzem el seu funcionament, formen part de la nostra praxis cultural i des d'una praxis cultural molt, molt pròpia de cada grup o de cada pròpia cultura. I això es manifesta en les formes com les emportem o com les executem. Penso, sospito, en tot cas no m'hi aproximaré, però em sembla oportú, donat que en Manel no hi és, però sospito que potser ell ens haguera aproximat també a la manifestació des d'una visió molt, o des d'una interpretació molt pròpia de la religió, no? La manifestació com una processó, com un acte processional que té una litúrgia determinada, que té unes formes, que té uns ritmes. Des d'aquí, des d'aquests ritmes, des d'aquesta processó, des d'aquesta forma d'executar-se és des d'on podem entendre una manifestació. Una manifestació, per exemple, és bastant inconcebible sense identificar en ella una capçalera, el que s'acostuma a dir, no?, la capçalera de manifestació, que és allà on comença, el punt on està la pancarta inicial o aquell grup que s'entén que simbolitza a les persones que van darrere o que les lidera o que senzillament les simbolitza, no? Una manifestació té uns ritmes determinats i que poden variar en funció de quin sigui el moment de la manifestació en si mateixa. Fins i tot té unes densitats d'apropament apropament o de distància entre les persones. Té un tipus específic d'execució de les proclames, dels lemes que es diuen sempre amb uns determinats ritmes i que acostumen a ser, que són diferents d'una manifestació amb una altra, però en les que en molts casos, quan són manifestacions que estan connectades sota el mateix tema una respecte a l'altra, poden fer servir els mateixos lemes amb els mateixos ritmes. No? Tot això és molt comú en una manifestació i és quelcom que forma part d'una cultura que ens ha estat transmesa, qui sap, potser no sabem com, segur que no d'una manera escrita ni d'una manera, diguem, formal, però que té una execució i una manera de ser pròpiament típica i característica de la manifestació. Del que jo us parlaré i en el que entraré ara és precisament en un tipus de manifestacions que pretenien trencar o que trencaven amb aquesta manera clàssica de dur a terme una manifestació. I és des d'aquesta ruptura
i del desconcert que en alguns moments generaven en si mateixes, que crec ajuden a visualitzar la realitat d'aquesta cultura popular al voltant de l'execució en comunió d'una manifestació. Allò que jo us parlaré és al voltant d'unes manifestacions que vaig tenir l'oportunitat de poder acompanyar, que es van dur a terme en els anys, l'any 2013, un moment en el que estàvem vivint un moment social i polític molt intens al voltant del moviment 15M, un moment en el que es començaven a plantejar debats a nivell social al voltant d'una reconstrucció de la societat i també d'una, no tant reconstrucció, sinó fins i tot d'un interrogant absolut al voltant del que era la política i com havíem de construir política des de la societat, i fins i tot no, un debat clàssic sobre si els moviments socials havien d'entrar en política o no i com havien d'actuar en tant que agents polítics. I en aquest context va haver tot un seguit de manifestacions que van començar a trencar o actuar d'una manera diferent a la clàssica actuació de com podem entendre una manifestació dins de l'àmbit laboral, una manifestació dins de l'àmbit sindical o altres tipus de manifestacions amb uns rituals i unes formes molt, molt específiques i molt concretes. I en aquestes manifestacions s'anaven constatant al voltant de la pròpia observació de com s'anaven desenvolupant, com des d'un ànim, una intenció de construir i de generar dinàmiques diferents a les que sempre la cultura popular ens havia ensenyat que havien de desenvolupar i dur a terme una manifestació, com la voluntat de buscar noves fórmules en un paral·lelisme al que estaven intentant aquells moviments en aquell moment, doncs com generaven situacions que realment resultaven atractives per veure fins a quin punt tenim incorporat que una manifestació amb tota la seva capacitat d'improvisació, però una manifestació en si mateixa és quelcom que tenim molt incorporat sobre què és i com és, i que aquestes propostes, diguem, innovadores resultaven molt trencadores per les persones que eren allà i que els costava entendre quina era la proposta que se'ls feia sobre com executar aquella litúrgia i aquella processó en forma de manifestació. Us comentaré, us presentaré alguns punts d'aquest capítol del llibre que recull aquestes manifestacions i l'anàlisi que s'han de fer, i he seleccionat alguns aspectes d'allò que va ser observat que crec que il·lustren el que us estic comentant. No? Per exemple, amb una d'elles, el punt de trobada era el centre de la plaça Catalunya, i van ser manifestacions que, així com clàssicament una manifestació acostuma a tenir una convocatòria clara per part d'algú i una mobilització prèvia i una organització prèvia, amb la qual quan arrenca la manifestació clàssicament hi ha fins i tot un equip de gent que d'alguna manera lidera i organitza el seu desenvolupament. En aquest cas va ser una d'aquelles manifestacions en les que tu sabies que hi havia una manifestació convocada tal dia, tal hora, tal lloc, per tal tema, i no sabies qui l'havia convocada, no sabies qui aniria. Igual t'havia arribat per xarxes socials una convocatòria senzillament en text o un cartell en el que se t'informava de quin era el motiu i el lloc de celebració, però no qui l'estava convocant. I això, en aquest cas, aquesta manifestació era una d'aquestes, i això doncs ens situa, com us dic, aquest dia concret del 2013 a la plaça Catalunya, a l'hora convinguda, a sobre de la Rosa dels Vents, que hi ha al centre de la plaça Catalunya, entre 100 i 300 persones concentrades que es trobaven a peu, quietes, estàtiques, formant un cercle i girades, mirant cap a dintre del mes de la Rosa dels Vents, en una actitud que denotava la necessitat de comunicar-se gestualment les unes a les altres per reconèixer-se com a convocades a la manifestació, que no eren transeünts que passaven per allà, passejant per la plaça Catalunya. És a dir, aquell punt inicial no era el d'un col·lectiu que ja es coneixia i que estava prèviament organitzat per trobar-se allà i arrencar la manifestació, sinó era un conjunt de persones que a nivell individual havien sabut que allà arrencaria alguna cosa i que havien anat allà, però que d'alguna manera, o sigui, i perdoneu-me, no, la metàfora
espies de fa molts anys, la manera de trobar-se, que era de diputar en un clavell a la solapa i estar diferent en Martín i amb el forat dins de l'oliva que engega a l'esquerra, doncs no els hi quedava més opció que identificar-se al mig de la Rosa dels Vents i mirar cap a dintre perquè a l'arribar a ser una munió determinada tots i totes elles es poguessin reconèixer com que havien vingut cadascun d'ells a nivell individual a formar part del col·lectiu que havia d'arrencar aquella manifestació. No hi havia pancartes, no hi havia ròtols. Cridava molt l'atenció que el grup estava literalment a sobre del centre mateix de la Rosa dels Vents allà enmig de la plaça Catalunya, significant que estaven allà perquè allà havien sigut convocades. Tot això semblava, donava tot l'aspecte d'una conseqüència d'una no adscripció prèvia de la majoria dels assistents a aquell grup. No només no s'havien vist mai abans, sinó que possiblement mai, d'una anterioritat, s'havien relacionat formalment amb allò a el que no se sap per part de qui havien estat convocats i convocades. No? Això, d'alguna manera, doncs és un element que trencava o proposava una fórmula alternativa i diferent a la que la cultura popular ens ensenya que és la manera d'arrencar una manifestació. A l'endemà es va produir una altra manifestació vinculada amb la mateixa convocatòria, i, com el dia abans, la immediatesa de la convocatòria i el desconeixement sobre qui o quines persones o col·lectius la convocaven permetia pressuposar que tampoc en aquesta ocasió es complirien els requisits legals al voltant d'una manifestació, perquè fins fa ben pocs anys el dur a terme una manifestació, i encara avui en dia està subjecte a tot un marc legal de notificació en uns dies determinats, i la possibilitat de que l'òrgan governatiu pertinent digui, no es poden prohibir per llei, però digui, miri, no la pot fer per aquí, la fer per allà. Bueno, doncs aquí va començar a passar una cosa que fins aquell moment havia estat bastant sagrada, que era el fet d'haver de notificar les manifestacions i la possibilitat de rebre una sanció en iniciativa en el cas de no fer-ho. El que va començar a passar en aquella època és que es va començar a normalitzar el fet de que la manifestació tirava endavant, no hi havia cap, no hi havia responsable, no hi havia entitat ni persona responsable, i el que havia de fer l'autoritat governativa en aquell cas només tenia dues opcions: o prohibir-la directament i arriscar-se que passés el que fos que passés, o senzillament fer el que la llei també marca, que és possibilitar el que aquella manifestació es pogués dur a terme. No? Curiosament, i en aquella època, i estem parlant de l'any 2013 o 2014, uns moments en els que el que va implicar la primavera ara havia realment apaurdit els poders instituïts davant del risc de que qui sap si un dia passarà alguna cosa en una plaça, en un lloc, i aquí acabarem els governs destituïts. El que va començar a passar en aquella època és que es duien a terme manifestacions convocades d'una manera esporàdica, i el que feia la policia era acompanyar-les i facilitar-les de manera automàtica. Bé, doncs, com us deia, en aquesta manifestació feta a l'endemà d'aquella primera que us deia, arrencaven al voltant de 200 persones en peu, estàtiques, una altra vegada la majoria mirant cap al centre de la plaça. Hi havia tres tendes de campanya planificades el dia abans. La manifestació del dia abans havia acabat amb la intenció de muntar un campament que va acabar amb tres tendes de campanya tan sols, i aleshores a l'endemà, quan arrencava la manifestació, enmig de la plaça hi havia aquestes tres tendes de campanya. Tres tendes de campanya, uns palers, uns cartrons apilats, una bicicleta amb dos grans altaveus, i una de les persones que estava a les tendes va demanar de que es decidís si assembleàriament de la gent que havia assistit a la manifestació si el campament es desmuntava o es quedava. Un concentrat jove, amb megàfon, invita els presents a anar a la manifestació fins a la seu del PP. Era una informació nova que no s'havia facilitat en la convocatòria que s'havia fet. Uns segons després va preguntar a la multitud: deixem el xiringuito aquí o ens l'emportem? Organització. La multitud es va quedar immòbil i en silenci. Però es va quedar immòbil i en silenci no durant 5 segons, sinó aproximadament durant 5 minuts, després dels quals
aquelles persones que estaven a les tendes van decidir desmuntar-les, pel seu propi compte, per poder donar inici a la manifestació. D'alguna manera, aquella multitud va evidenciar que no era el seu paper ni el seu rol constituir-se en l'assemblea i decidir sobre si aquell campament es quedava o s'aixecava. La manifestació es va posar en marxa, va tirar per Gran Via des de la plaça de Catalunya, va entrar a la Gran Via i va seguir recte per Gran Via, en direcció contrària al sentit de la marxa, quelcom que tampoc era l'habitual en una manifestació. Gairebé sempre les manifestacions, no sempre, ni totes, ni ha de ser així, però les manifestacions històricament a Barcelona han anat en sentit muntanya cap a mar i normalment no es desenvolupaven en sentit contrari al sentit de la marxa del trànsit, a no ser que fos una manifestació amb una previsió, amb la intenció de mostrar-se com especialment crítica amb el poder instituït. Aleshores, agafar i caminar per Gran Via sense haver notificat abans tallant el trànsit en tota direcció també era una novetat. I arriba un moment en què aquesta manifestació, que en aquell moment hi havia unes 500 persones, arriba a la cantonada de Gran Via amb el carrer Contorgell, per girar Contorgell i pujar cap a la seu del PP, que era el que s'havia avisat a la plaça de Catalunya que es faria. De sobte, la manifestació s'atura sense motiu aparent, donant inici a uns minuts curiosos. La totalitat dels concentrats, aturats, s'estructuren com un grup tancat en si mateix. Desapareix la capçalera de la manifestació, les persones apinyades a la confluència dels dos carrers comencen a sentir un desconcert per part d'una majoria d'assistents i es comencen a escoltar comentaris. Per què hem parat? I ara què? Sabeu per què ens hem parat aquí? Gent que comentava, la seu del PP està contra Urgell cap amunt. Van passar 10 minuts fins que també d'una manera sobtada la manifestació va reprendre la seva marxa i va començar a caminar pel carrer contra Urgell cap amunt. Això que ho refereixo, no sé si sóc capaç de transmetre-ho així verbalment i com un relat, però en el moment que s'està duent a terme una manifestació que de cop i volta s'aturi sense que ningú sàpiga per què, que es difumini la seva estructura, que desaparegui una capçalera i que de cop i volta tota la multitud estigui allà sense saber ni qui ni per què ha de prendre quina decisió, no deixa de ser bastant estrany respecte a el que entenem que ha de ser una manifestació. Cadascun té els hobbies que té i jo tinc els meus. I per circumstàncies que no venen al cas, a nivell personal, doncs des de finals dels 90, a vegades, acompanyava manifestacions, observar-les. No? I, per exemple, i fent ara un petit parèntesis, l'any 99 vaig acompanyar una manifestació en la que el que va passar en aquella manifestació, jo no sabia que havia passat abans, possiblement sí que havia passat, però a mi era una cosa ben peculiar, i era el fet de que eren unes 300 persones concentrades manifestant-se en contra de la llei d'estrangeria, i des de la plaça de Catalunya van començar a baixar les Rambles, i quan van arribar a l'alçada de l'entrada, o sigui, en lloc de per girar les Rambles i entrar al carrer Ferran per entrar a la plaça de Sant Jaume, que era el que en principi s'havia previst, doncs el que va fer la capçalera de la manifestació de les pancartes va ser entrar al metro de Liceu. No sé si us ho podeu imaginar, però veure unes 500 persones en una capçalera de manifestació i pancartes entrant, a més al metro de Liceu, que sabeu que s'ha d'entrar cada andana per un costat, és una entrada estreta, i veure com la manifestació entrava en filera índia, com si la terra se'ns estiguera engolint, pagant amb el tiquet de metro, i estar a l'andana, entrar als vagons del metro, amb els vagons del metro que es movien, no és que hi hagués allò una gran festa dintre, però la manifestació continuava dintre del metro. Per parar a Maria Cristina i seguir caminant per la Diagonal era algú que en aquell moment per mi va resultar del més trencador i del més peculiar que havia viscut mai en el que és l'esdevenir d'una manifestació. Doncs bé, per mi no és anecdòtic que el 90% de les persones, o 80 o 70%, la immensa majoria de les persones que conformaven aquella manifestació eren persones d'origen asiàtic, no sé si bengalí, pakistanès, no? I quan li vaig preguntar a una persona sobre si això de
permetre una manifestància i tal, de dir que per ell era el més normal del món. Per mi això dona una idea fins a quin punt la manera com s'executen i es porten a terme les manifestacions per descomptat. No podria ser d'una altra manera, en tant que un fet d'una manifestació de tipus social estan vinculades a una interpretació cultural i tenen molt a veure amb la cultura popular pròpia de cada grup. No? Bé, doncs, com us, tornant al que us estava comentant, no? Aquesta manifestació, Gran Via contra els Reis, va quedar inopinadament aturada fins que de cop i volta va començar a reprendre la marxa i va començar a caminar cap amunt contra els Reis per la direcció de la seu del Partit Popular. Curiosament, després d'aquests minuts detinguts sense causa aparent, reprèn la marxa i uns minuts després, en plena deambulació, quan ja està gran part de la manifestació pujant pel carrer Contaugell, un dels manifestants des de l'interior crida "Un momento!" i automàticament tota la manifestació para. De nou la sorpresa. Clar, després del que havíem viscut d'aturar-nos a la cantonada de Gran Via Contaugell, doncs si algú deia "un momento" serà que ens havíem d'aturar. I així ho va fer tota la multitud, en aquell moment d'unes més de 1.000 persones. Tothom es va mirar en silenci, esperant què és el que s'entenia que havíem de fer a continuació, i després d'un minut i de manera inopinada es va començar a posar en marxa, com aquelles aturades de flux de trànsit, que a vegades no, es van amb el cotxe i s'atura tot i dius deu haver cul, i de cop i volta es torna a posar en marxa el trànsit sense que hi hagués res que físicament obstaculitzés el pas. No? Una altra manifestació, en un altre moment, aquesta amb punts de contacte amb el que entenem que és una manifestació clàssica, però des d'una interpretació, diguem-ne, jo m'atreviria a dir, des d'una liturgia molt religiosa, manifestacions que començaven a tenir unes formes diverses, polièdriques, simultànies en diferents moments, en diferents espais de la ciutat. No? En aquest cas, una manifestació que tenia que l'organització, que era una organització anònima i que va tenir difusió als mitjans de comunicació, parlava de 5 columnes. S'originava amb 5 punts diferents de la ciutat i cada columna volia denunciar un fet concret, diguem diferent, però tots ells formaven part de l'imaginari del moment de reivindicació, de protesta i denúncia social, casos de corrupció, casos d'agressió policial, altres temes, no? Al voltant de la crisi. I aquella manifestació començava amb 5 punts, en el que havien d'arrencar 5 columnes per trobar-se en un punt central i des d'allà les 5 columnes conjuntament fer un altre itinerari per arribar fins a la plaça Sant Jaume, la seu simbòlica del poder. Aquestes 5 columnes, aquesta manifestació va funcionar molt com una processó. Una processó en la que hi havia diferents punts, diferents parades, no? I un punt de trobada a la plaça Catalunya, on aquí de nou va passar una cosa que buscava la innovació respecte a la forma d'execució de la clàssica de la manifestació. Com us deia, quan les 5 columnes es van posar en marxa i van arribar cadascuna en un període de temps diferent al punt de trobada que era la plaça de Catalunya, doncs allà van confluir milers de persones. La plaça es va anar assegurant, fins i tot va fer que s'ocupés la Ronda Sant Pau, perquè ja no cabia tothom a la plaça Catalunya. El passeig de Gràcia en direcció a muntanya també estava bastant saturat i el carrer Fontanella també estava força ple. No? Era una manifestació, passeig reivindicativa en forma de romeria, de que les diferents congregacions van anar arribant i es van anar sumant al cos principal. I entre la multitud va córrer la informació de que aquest era només un punt de trobada de les columnes i que quan totes arribessin es reprendria la marxa per totes juntes manifestar-se en direcció del que se Sant Jaume. És a dir, aquesta informació no es disposava prèviament d'ella. No era també com una manifestació de tota la vida. No? Arrenquem tal lloc a tal hora perquè anem a tal altre lloc amb tal objectiu. No, la gent sabia que sortia de tal lloc,
va ser acompanyada fins a la plaça Catalunya i d'allà va córrer la informació de que la manifestació continuaria fins a la plaça Sant Jaume. Doncs bé, a la plaça Catalunya el que hi havia allà va ser tot una... es van muntar per part de les persones o col·lectius que van organitzar aquella manifestació com unes zones, com uns petits espais, taller, com un taller en el qual s'ensenyaven cançons, però cançons reivindicatives al voltant de la manifestació, un altre espai en el que es transmetien motius de la reivindicació amb vinculacions polítiques, taules en les que recollir pasquins i banderoles que l'organització posava a disposició. Era una mica, era una mena de, com d'aquestes fires, no? Que vas pel carrer i dius, ah, doncs mira, faré el taller de cançons o vaig aquí a agafar uns pasquins, no? A l'ús de les concentracions altermundistes i que en aquesta ocasió semblava encarnar a la perfecció la forma de materialitzar i satisfer diguem aquesta intenció individual de dir, mira, doncs vaig agafar la carta que és el que m'interessa d'aquesta manifestació. No obstant, per altra part, també ho podem interpretar com que les persones o les organitzacions que van dissenyar aquesta manifestació, m'atreviria a dir que inspirades pel situacionisme, el que estaven era intentar aportar elements formatius vinculats a formes artístiques o a formes populars per d'alguna manera formar aquelles masses que es trobaven allà i donar-los eines per convertir-se en un instrument polític en el decurs d'aquella manifestació, en el tram que quedaria per arribar fins a la plaça Sant Jaume. No? El que va transmetre aquella formació en forma de diferents tallers era l'intenció de transformar en una massa compacta, en ajudar a organitzar aquelles persones perquè poguessin realitzar els ritus que els empenyessin a alienar-se com un grup compacte per tal que els individus que estaven allà es sentissin com a elements per abandonar-se a lo col·lectiu i renunciar a la seva reivindicació i posició personal i així sumar-se a l'esperit col·lectiu que s'entén que governa el fet d'una manifestació en si mateixa. Bueno, la meva intenció ha estat, a través d'aquestes observacions i d'un anàlisi que ara, i aquí no ve el cas del tema que ens ocupa aquí, presentar-vos com des d'aquesta manera de proposar l'execució d'una manifestació d'una manera innovadora, la veritat és que era molt interessant i hi havia propostes molt interessants, però que en qualsevol cas evidenciaven que el que és una manifestació, el que entenem per com s'ha de dur a terme una manifestació, és una altra forma d'execució, una altra manera de litúrgia i que entrar en aquesta nova dinàmica havia d'implicar forçosament una certa ruptura i un cert desconcert sobre com ens hem d'ubicar per fer una manifestació d'una manera diferent de com una manifestació ha de ser feta. Jo tancaré, us llegiré el que aparentment pugui semblar un poema i que quan tanqui us digui el títol i qui són els autors, potser alguns de vosaltres us connectareu. Però em sembla molt divertit perquè d'alguna manera potser em podria haver estalviat, qui sap, tot el que us he explicat i que us ho he explicat de la millor manera que he sabut, senzillament dient-vos que crec que és inconcebible una manifestació com quelcom diferent a una forma d'expressió de cultura popular i que el que us llegiré ara ho explica molt bé. Diu, com una blanca ponzella, com la flor del gessamí, el nostre infant surt de casa un diumenge al dematí. Amb els ulls negats de llàgrimes, el mirem des del portal. Surt de casa el fillet nostre, amb un aire angelical. Perquè avui és un gran dia, sempre en tindrà un bon record. Rebrà la primera hòstia, l'angelet del nostre cor. Per un pare i una mare, n'és l'alegria millor veure el fill fer la primera manifestació. Ja hi ha follona Pelayo, va corrent cap al merder. Ai, si el veiés el seu iaio, que era de la CNT. Panxa en l'aire estan les rambles, cotxes, cadires i bancs, xiulen les bales de goma, tot és ple de núvols blancs. Fuig corrents a la fumera, el nostre fill estimat, i allà rep la primera hòstia sense haver-la demanat.
i amb el cor tot ple de joia torna a casa ben calent mentre a dalt, al cel, els àngels canten solidàriament. Baixant de la Font del Gat, Estatut d'Autonomia, baixant de la Font del Gat, Amnistia i Llibertat. Això és una cançó de la Trinca, que es titula Un gran dia, i que explica el bateig, el ritus d'iniciació del fill, quan va a una manifestació i en lloc de fer la, rep la primera hòstia en lloc en forma de primera comunió en la primera manifestació. Crec que és la manera, accepteu-me l'intent, més simpàtica d'explicar que una manifestació només pot ser una forma d'expressió de cultura popular. Gràcies. Vale. Bueno, continuant amb, la mateixa línia, el que m'havia proposat era fer-vos, bueno, concretament d'aquest treball que vam fer, jo vaig estar fent treball de camp, vaig estar treballant, si recordareu, el maig del 2014, durant el desallotjament de Can Vies, i van haver-hi, durant uns bastants dies seguits, bastanta activitat al carrer, no? Per dir-ho d'alguna manera. Bueno, el meu treball es va centrar en aquells episodis, el resultat va ser doncs, tota una recerca a nivell més històrica de les lluites des del centre social i per evitar el desallotjament, les pressions que van patir. I això s'ha traduït en un capítol d'aquest llibre que, entre altres aspectes, també el que inclou és una anàlisi d'aquestes tres manifestacions a partir d'un document que es va filtrar, es va fer públic, que era un treball de final de màster d'un Mosso d'Esquadra, concretament el David Piqué, que aleshores era comissari en cap de la Comissaria Superior de Coordinació Territorial dels Mossos d'Esquadra. Aquest senyor, bueno, malament va morir l'any passat, crec recordar, hauria estat interessant poder-ne parlar amb ell. Bueno, la cosa és que aquest treball seu que es va fer públic contenia informacions molt interessants que ens van servir per analitzar aquestes manifestacions. Recuperaré dos aspectes. Un, el que té a veure amb la construcció de l'antisistema, no? Aquest cert que és tan mediàtic del que sovint ens sentim a parlar. És interessant veure com des de la perspectiva, no? de la policia, parlo d'un treball fet per aquesta persona, no podem generalitzar-lo al conjunt del cos, però bueno, sí que d'alguna manera és representatiu. M'interessaria reflexionar sobre la construcció social de la figura de l'antisistema i posteriorment centrar-me en el que exposa en aquest treball, que són, es refereix a quatre models que aprenen de la teoria militar i que d'alguna manera d'aquests se'n deriven diferents tipus d'intervencions policials que tots les haurem pogut observar en diferents manifestacions. Aquesta és la meva idea, d'acord? Us començo... Bé, no sé si potser ubiqueu més d'aquesta persona, és aquell que el 20 d'abril del 2012, el dia de les esquadres, va dir, cito textualment, en referència a la suposada presència d'antisistemes a la ciutat de Barcelona, va dir, els anirem a buscar, ja es poden amagar on vulguin perquè els buscarem, sigui en una cova o en una claveguera, que és on s'amaguen les rates. Tampoc els servirà amagar-se darrere d'unes sigles o una associació o una caputxa, o d'una revista, o d'una assemblea que no representa ningú, o inclús darrere d'una cadira de la universitat. No val posar l'objectiu social a qualsevol activitat per justificar saltar-se la norma. Bueno, això de referir-se com a rates, en aquest moment va generar bastanta polèmica, com crec que és lògic. Bé, el treball del David Piqué, que té un títol que és bastant llarg, que és El fenomen ocupa / antisistema circunscrit al districte de Gràcia com a factor de risc per la convivència i potencial focus de percepció d'inseguretat. Polítiques públiques de seguretat aplicables per evitar
que es converteixi en un problema d'ordre públic o delinqüencial i, conseqüentment, de solució únicament policial. Aquest és el títol. I aquí hi ha, més amb aquest ocupa barra antisistema, ja podem intuir una mica per on poden anar les coses. Aquest títol presenta una confusa ambigüitat entre els conceptes antisistema i ocupa. És una confusió que no sembla ser el resultat d'una innocent indistinció, sinó més bé, com es podrà veure, encaixa perfectament amb l'estratègia d'intervenció que ell mateix proposa i que respon a una voluntat clara i conscient, consistents en generar una alternança de significats que, sense caure en la denúncia directa i clara contra el moviment ocupa, permeti equiparar aquests amb la imatge grotesca i terrorífica del temut antisistema. Un ser que, per definició, estaria destinat a la provocació del mal, doncs, com se'l denomina, està en contra del sistema. Sistema. No sabem quin. No sabem si és el sistema mètric, si és el sistema solar, contra el sistema. I que el que vol és destruir-lo. Encara, això no sabem exactament quin sistema és aquest, però ja parlem d'algú que és antisistema. Llavors, els mitjans de comunicació, els llenguatges polítics dominants i una important majoria social parlen constantment d'aquests per referir-se a individus o col·lectius, quina perillositat es dona per suposada. I davant dels que s'exigeixen accions persecutòries i punitives urgents, malgrat ningú es prengui la molèstia de clarificar en què consisteix ser antisistema i ni tan sols contra quin sistema s'està. Com deia, descartarem que el sistema que s'està atacant sigui el sistema mètric, el decimal o el solar. També cal esperar que tampoc sigui el capitalista, donat que si fos així, per ofici, tota l'esquerra, amb pretensions de transformació social, passaria a ser antisistema. Rere l'acusació d'antisistema es dissimula, sens dubte, una etiqueta destinada a ser aplicada a la dissidència política radical, en general. És a dir, a tots aquells que s'atreveixen a impugnar frontalment un ordre polític, social i econòmic fonamentat en la justícia i l'explotació. L'educació criminalitzadora en què s'està aplicant aquesta noció d'antisistema aconsegueix els seus objectius amb el mer producte de la fantasia mediàtica i de l'instint persecutori de governs i majories impossible de definir i aplicat de manera arbitrària, arribant, en certs casos, a convertir-se en una figura objectiva i, finalment, en un delicte. Bueno, aquí tenim un referent més proper en el temps, que és el tumulto. No sé si us ha vingut al cap quan parlàvem de l'antisistema, però bàsicament és el mateix. És a dir, es va construint un relat, es construeix una realitat a nivell discursiu, i després, doncs, bueno, s'acaba donant per verídic el que no ha sigut. No? Un altre exemple, que més prest en el temps, de fins quin punt això és cert, tenim amb l'eloquent cas del 4F, si us en recordeu, que es va fer un documental, i que també es va poder anunciar amb el documental aquest de Ciutat Morta. Bé, recuperant el citat treball d'Eddie Piqué i atenent a l'ús que dona de les terminologies ocupa i antisistema, observem que aparentment les considera conceptes diferents. I així ho es posa. I textualment, la ciutat de Barcelona s'ha convertit en els últims anys, junt amb altres ciutats de països europeus com Itàlia i Grècia, en un referent dels grups antisistema, el que implica, com es veurà a continuació, que ho sigui també del moviment ocupa. En principi sí que genera una diferenciació entre grups antisistema i moviment ocupa. No obstant, si bé en el seu treball sí que ofereix una definició de moviment ocupa, en cap moment concreta a què o a qui es refereix amb antisistema, donant a entendre que el matís podria trobar-se en l'ús o no de la violència, però tampoc és del tot clar. Sembla ser que podria anar per aquí, però tampoc queda clar. Com si la població es pogués dividir entre els que mai cometran un acte violent i els que sempre estarien disposats a cometre. Una classificació, per altra banda, també absurda. A l'hora d'establir vincles entre el moviment ocupa i la suposada existència d'individus o col·lectius antisistema,
assenyala el lideratge barcelonès de la suposada existència d'aquest moviment sistema en el marc europeu, afirmant que, textualment cito, el moviment Ocupa manté la seva vigència com a fenomen transversal de la xarxa antisistema ubicada a Catalunya i en particular a la ciutat de Barcelona. Per demostrar aquest lideratge de la ciutat de Barcelona a la suposada xarxa antisistema europea, es refereix a tres events concrets celebrats el 2005. El treball és del 2009 i aquests events que es refereix són del 2005 i són l'1 de maig del 2005, concretament el May Day, que és la jornada reivindicativa que es va produir, la celebració del Fòrum Social de la Mediterrània, que es va fer el mes de juny, que van participar més de 5.000 persones, i una sèrie de 5 manifestacions que es van produir el mes de juny d'aquest mateix 2005. Manifestacions en les que no hi havia cap tipus de disturbi. Ens fixarem en aquests tres episodis que cita per veure què va passar i què era, no? I de quina manera aquests tres esdeveniments poden justificar, poden ser representatius d'aquesta suposada suposat lideratge de Barcelona en matèria d'antisistemes. Sobre el May Day de 2005, com algú recordarà, aquell dia no es va produir cap enfrontament violent entre policies i manifestants, malgrat les intervencions prèvies que van haver-hi per part de la policia en les que es van detenir a 5 manifestants que posteriorment van ser posats en llibertat sense ni tan sols tenir clar que declarar davant el jutge i que van ser considerats per part de l'organització com una clara voluntat d'escalfar l'ambient. Més sorprenent encara resulta la vinculació del Fòrum Social de la Mediterrània amb la suposada xarxa antisistema, més si tenim en compte la important participació de grans ONGs o de sindicats com el de Comissions, així com entitats cristianes d'inspiració evangèlica com Justícia i Pau. I, en tercer lloc, la referència a les 5 manifestacions reivindicatives. Home, resulta preocupant atribuir l'existència d'una xarxa antisistema a la seva vegada que s'és incapaç de valorar la possibilitat d'un determinat context socioeconòmic injust que pugui legitimar les protestes. És a dir, que hi ha manifestacions i això, posar-ho com una prova d'aquests antisistemes tan dolents i que estan en contra de tot i volen destruir-ho tot, doncs és una mica agosarat. I és en aquesta direcció que pren sentit la proposta que realitza en l'últim punt del seu treball, el punt que refereix a les propostes concretes d'acció per acabar amb la presència d'antisistemes. Aleshores, cito dos punts textualment. Diu: si el número de manifestants fos excessiu, potser s'hauria d'aprofitar per deixar que durant el recorregut es produeixin suficients actes vandàlics com per intensificar el debat sobre el comportament antisocial del moviment antisistema i permetre que l'opinió pública vinculi aquests col·lectius amb el fenomen Ocupa. És essencial que la població estigui convençuda d'aquesta relació encara que no sigui totalment certa. Tal qual. Clar, jo crec que això, més que el que vol el programa antisistema, és el que vol és que n'hi hagi. Sí, fa falta. L'antisistema és necessari. No sé si hi ha altres que necessiten que hi hagi comuns, doncs, bueno, doncs aquí cadascú necessita un enemic, a partir del qual doncs, també es generen i es produeixen altres coses. Més endavant diu: com la resistència, textualment, com la resistència d'alguns sectors és previsible, s'haurà d'actuar amb contundència sobre els instigadors de les protestes que es poden portar a terme. Però en aquest cas, aquesta actuació no es farà exclusivament des de l'òptica de l'ordre públic, que també, sinó des de la investigació criminal. S'haurà de procurar la detenció selectiva dels líders per imputar-los delictes comuns i evitar la condició de màrtir. Vale? És a dir, com que no ha de ser una persona polititzada, que tingui una ideologia, sinó que volem convertir-ho en un antisistema, que l'hem de presentar com un dolent, el que hem de fer és trobar-li delictes comuns. El que hem de fer és que tothom, d'alguna manera, generi fàstic. I això, doncs, bueno, ens preocuparem. No? Qui no detalla
fins a on s'està disposat per tal d'imputar aquests delictes, però bueno, no crec que si s'ha arribat fins aquí no li no costaria gaire fer una passa més. Vale. Fins aquí la, el que volia comentar sobre la construcció aquesta de la figura de l'antisistema. Ara passaré a analitzar aquests quatre models, els descriuré, em centraré molt en les descripcions que apareixen en aquest treball. Per l'hora no crec que entri a analitzar les manifestacions que es van produir en el context del desallotjament de Can Vies i veure com cada model apareix, en tot cas no hi hauré aparèixer, però bueno, sí que d'alguna manera m'interessa més potser fer una presentació en termes més generals. El treball de Piqué identifica quatre models clàssics procedents de la pròpia militar com els inspiradors de tàctiques concretes d'intervenció policial en contextos com el produït real desallotjament de Can Vies. Aquests models són, i perdoneu-me per la pronúncia, el Carbon Clausewitz, el Sun Tzu, el Miyamoto Musashi i Julio César. L'aplicació, començo pel primer. L'aplicació del model Clausewitz, segons explica Piqué, consisteix en deixar els grups de manifestants que es concentrin i reduir la seva capacitat de produir danys. Això es fa amb l'establiment de filtres en llocs de pas obligat, filtres en les que es requisen objectes i s'identifiquen les persones, de manera que la pèrdua d'anonimat prèvia a la manifestació moderi el comportament posterior. Per altra banda, el fet de que es deixi passar la gent sense preguntar què fa allà comporta, segons Piqué, demostrar que es té la suficient força com perquè no es tingui de preocupar per l'augment de manifestants. I permetre que els propis manifestants transmetin la forta presència policial que, cito textualment, evidentment s'exagerarà en els punts de pas. Aplicant aquest mateix model, una vegada comença la manifestació, les forces policials hauran d'abandonar els filtres i dispersar-se pels punts estratègics amb l'objectiu de que qualsevol manifestant vegi en qualsevol moment, tant en la concentració o en el recorregut o durant la dispersió, unitats policials. Segons Piqué, diu, aquestes no són molt nombroses, però són omnipresents. I el que es tracta és de generar la sensació de que estan per tot arreu. No? Aquestes identificacions, aquests filtres, ja generen una alerta, si sobre determinats punts que són més visibles tenen molta presència, això genera un efecte també preventiu davant del que puguin ser accions de tipus violent. El mateix Piqué reconeix que aquesta va ser la doctrina aplicada pel cas de les manifestacions contra el Pla Bolonya de 2009, però que arrel de la seva mala aplicació va derivar en una situació no desitjada. No explica Piqué en el treball, és que la mala aplicació va consistir en les agressions per part de la policia autonòmica sense miraments a estudiants que es concentraven pacíficament i que degenerar en un clima de tensió i crispació social molt elevat. Malgrat no exposar els motius pels que no es va aplicar correctament aquesta doctrina, s'hi reconeix que per la correcta aplicació de la mateixa es necessita d'una força suficient en relació al rival. O en cas contrari, cito textualment, per aconseguir els mateixos resultats s'hauran d'aplicar tàctiques més agressives que, més que dissuasió, el que provoquen és coerció. Passo al segon model. La segona doctrina és la del model Sun Tzu. Des d'aquest model es focalitza l'atenció en l'estudi del territori pel que es desenvoluparà la manifestació, tenim present que aquells espais més oberts seran favorables per la intervenció policial, mentre que les zones amb carrers estrets i de difícil mobilitat per les unitats policials podrien resultar perjudicials per la tàctica policial. Més enllà del coneixement del territori, amb aquesta tàctica, segons explica, no es vol reprimir els possibles disturbis ni detenir els infractors, com en el cas anterior, sinó directament que el que pretén és evitar-los. En funció de les variables territorials, es preveuen dos escenaris possibles. Pel cas dels espais oberts, escenari favorable per a la intervenció policial,
s'efectuen els corresponents filtres, igual que per al model anterior, en format de malla. És a dir, no només en les zones de més trànsit, d'aquesta manera els concentrats, cito textualment, sabran que, la manifestació anirà per on la policia vol. Esperarà quan la policia vulgui, durarà fins que els manifestants decideixin dispersar-se. Aquesta dispersió es produirà lentament, deixant sortir a les persones a poc a poc i en grups molt petits, per evitar el reagrupament fora del cercle. Per aquest seria, per exemple, el cas de la manifestació que es va produir la matinada del 27 de maig del 2000, després del desallotjament de l'acampada antimilitarista que es va produir a la plaça Espanya, en rebuig de la desfilada militar que s'anava a produir el dia següent. Hi ha molts altres episodis, eh? He citat aquest perquè me'n recordo precisament qui era i està guany. En espais de difícil mobilitat, per les unitats policials, la tàctica Sun Tzu, segons exposa Piqué, varia una mica, malgrat que l'objectiu sigui el mateix. En aquest cas, en lloc de rodejar la manifestació com un cercle, s'ofereix un passadís per on aquesta ha de discórrer, sense bloquejar els manifestants. Les unitats policials es desplacen en columnes a peu, a prop dels manifestants, però deixant espai suficient com perquè permeti la seva mobilitat. Donat que el flanc policial és permeable, es preveu que puguin produir-se moviments entre els manifestants. En aquest sentit, cito textualment, ja se'ls haurà fet saber que fora del cercle dels agents uniformats es trobaran grups de policies de paisà que no tindran gaires miraments si es produeix alguna agressió o dany significatiu. Bé, ara passem al tercer model, que és el més controvertit. Diu... En tercer lloc, ens presenta el model que s'anomena Miyamoto Musashi. La singularitat d'aquest radica en la seva voluntat exclusiva d'aniquilació del que considera el seu enemic. No es contenta amb evitar que es produeixin incidents o detenir a qui correspongui per la seva producció, sinó que pretén la derrota física i moral d'aquest, al marge de quina sigui la seva actuació. Aquesta tàctica ha estat emprenada en numeroses ocasions en la història passada i recent de Barcelona, com reconeix el mateix Piqué. I si actualment, per desgràcia, podem trobar exemples recents de la seva aplicació. Lamentablement, aquesta tàctica no és exclusiva de règims totalitaris, també es dona amb massa freqüència en moltes democràcies occidentals. La singularitat i l'eficàcia d'aquest model radica en la necessitat de disposar d'una justificació forta que legitimi el posterior abús de poder. En aquest cas, no hi ha un estudi del territori, se li permet al manifestant que l'esculli lliurement i tampoc hi ha accions prèvies per reduir la possibilitat de que es produeixin actes violents. Cito textualment, és una cita bastant llarga, però penso que és interessant. Diu... Com més forts es vegin, més valents se sentiran i més enfrontaments hi haurà, que és el que es busca. Si no hi ha enfrontaments, no hi ha detinguts ni ferits. En aquesta situació, la policia concentra moltes forces en pocs llocs i fora de la vista de qui posteriorment serà atacat. Inclús si la concentració o manifestació, que és el que estem parlant, no es preveu bastant violenta, es pot arribar a provocar una mica amb detencions poc justificades i res pacífiques uns dies abans per calentar l'ambient, per escalfar l'ambient, perdó. Si ho estic traduint d'aquesta llam, m'ha buscat alguna paraula. També es poden fer redades preventives als llocs on se solen trobar persones properes a la ideologia dels convocants, amb l'excusa de buscar drogues o el que sigui necessari. La redada estarà especialment mal executada i amb tracte humiliant, per encendre més els ànims si és necessari. La conseqüència previsible d'aquests comportaments previs del disseny del dispositiu policial és que acabarà amb una batalla campal. A més, segueixo una cita. A més de l'estratègia prèvia, en quan algun grup descontrolat comenci les accions violentes, les unitats de policia ni es mouen i quan la violència comença a ser generalitzada, l'actuació policial es retrasa deliberadament
fins que els danys produïts són socialment inacceptables. És aleshores quan es produeixen les càrregues policials que en cap moment volen ser dissuasòries, no es dissimulen. Es va directament contra els manifestants, que ja són considerats vàndals, i se'ls ataca amb suficient velocitat perquè no doni temps a la fuga i es provoqui l'enfrontament físic. En aquest estadi, els manifestants ataquen a la policia amb tot el que tenen i que se'ls ja ha deixat tenir. Realment s'estan defenent, però no ho sembla. Han estat acorralats. La violència entre agents i manifestants es desferma, es personalitza i es descontrola. És el que vol, és el que es vol. Comencen a aparèixer víctimes innocents, danys col·laterals, es diu ara. Els que han fugit de l'enfrontament es troben amb la resta d'unitats policials que els barren el pas i que no fan detinguts. La dispersió no és voluntària, és a cop de defensa, de porra. I qualsevol intent de resistència és contestada amb una contundència exagerada i detencions massives. En les batalles de l'antiguitat era quan s'enviava la cavalleria a perseguir els que fugien, mentre la infanteria exterminava els que s'havien rendit en el camp de batalla. I aquí acaba la cita. Bé. Per últim, ens presenta el guerrer model, que és el Juli César, Julio César, que es podria resumir amb la màxima de divideix i guanyaràs. Aquest model no remet, és una cita, aquest model no remet tant a la gestió del conflicte violent com al desenvolupament d'accions a diferents nivells, dirigides a promoure divisions entre el col·lectiu ocupa, utilitzant l'absència de lideratge, la diversitat d'ideologies o l'oferiment de determinats privilegis o concessions per part de l'administració. Bé, fins aquí el que havia preparat en relació a aquests quatre models. Queda interessant perquè després del desallotjament de Can Vies van passar moltes coses, no? I van ser uns dies molt intensos i cada dia van passar coses diferents i la veritat és que resultava molt interessant des de l'observació, no? En directe d'aquells fets i tenim, podem fer un contrast, no? Amb aquest treball era interessant poder anar desgranant, anar veient què és el que passava i també el desenllaç, que clar, que no s'esperava, però doncs, canvia segueix, on està, on estava. És un episodi que com n'hi ha hagut pocs i que segurament l'explicació de què va anar, com va anar, es va aconseguir el que es va aconseguir. L'explicació és complexa, eh? És complexa i té a veure amb factors històrics, d'arrelament en el barri, de molta feina que s'havia fet, molta pedagogia també que va fer que vingués molta gent de tot arreu, de tot arreu em refereixo de diferents ciutats de Catalunya, de barri mateix, i l'accés de violència que hi va haver al carrer, que no sé quan, fins a quin punt no hauríem d'anar enrere per trobar un episodi similar, realment va acabar amb que Can Vies va seguir. No va ser desallotjat. Van perdre una part de l'edifici, però va continuar. I aquí jo, bueno, genero molts dubtes sobre l'estratègia policial que s'ha portat a terme. Sí que sempre pots quedar amb aquella sensació, no? Recuperant alguna de les parts del treball citat, que d'alguna manera les coses es tornarien d'una manera o altra, però es tornarien. Que potser en aquella ocasió sí que la gent de canvi es havia sortit amb la seva, però bueno, que també amb tanta gent citat al carrer igual esperaven poder donar la volta. Hombre. Bueno, jo acabava, estava acabant. En tot cas, ho he sortit i si us sembla, Manel, si vols aprofitar, que tenim encara 15 minuts. Bueno, en principi, veus, pots un cop tan precipitant, vull anar a una gent que...
finalment no era res, però havia d'anar i portat identificant al metge, però perquè no, és que havia d'anar, o sigui, no, i allà entres, però no saps mai quan surt. Aleshores, més a més, quan he sortit del cotxe, se m'han caigut les ulleres i les dit la cotxe. O sigui, és un dia perfecte. És un dia perfecte, surt, doncs no sé, jo imagino que el Jofre i el Joan ens hauran explicat quin és el sentit del llibre, que és el que estem parlant. Bueno, vull dir, no del llibre, perquè és veritat que no és una presentació, però sí que té a veure una feina de la qual la concreció, que suposo que haurà aparegut esmentada, ha estat un llibre que acaba d'aparèixer literalment fa dos dies. Ha aparegut el tema? Sí. És que, home, és que trobo que té la seva gràcia, perquè, vull dir, ostres, intentar posar de manifest fins quin punt les expressions col·lectives de naturalesa civil són indiscutiblement, tècnicament, incontestablement, cultura popular, és una cosa que si gairebé fa mandra defensar, perquè és obvi, però atenció, no només perquè és com si fos una festa, és que des de qualsevol punt de vista, i espero que això hagi quedat clar, formalment, el tipus de manipulació del temps i de l'espai que un acte vindicatiu al carrer du a terme és exactament, bueno, no és que sigui exactament igual que una festa, és bàsicament una festa, primer, perquè el seu origen és festiu. Suposo que, segur que estic repetint coses, però no m'importa perquè són prou importants com perquè quedin redactades, amb el sentit que, clar, hosti, que no sé. A veure, vosaltres alguna vegada heu fet de piquet informatiu? És bàsicament aquest tipus d'interactivitat que consisteix en anar per les botigues comentant d'una forma glossada i resumida el sentit d'una vaga. Sabeu que, bueno, és un que veureu una vegada, no? Hola, bona tarda, vivim en el sentit d'una vaga. I en si, sisplau, un dia la consideració de tancar la botiga és a per mostrar la solidària amb les nostres indicacions, que bàsicament com funciona un piquet. Això no li diria que no l'han ni cobrat la qüestió està en que, si ho pensem des del punt de vista estrictament tècnic, la mecànica és la mateixa que una caramella. Una caramella implica bàsicament una pràctica ambulatòria en què un grup de persones que formen una unitat compacta es dediquen a deambular, a terme una deambulació, una pràctica ambulatòria que consisteix en aturar-se davant de certs punts, de certes façanes, per interpel·lar-les. I qui diu això, un seguici de nens a la festa de Halloween a Estats Units. La tècnica és la mateixa. Ara, no sé, jo imagino que estarem al corrent, posem per cas, que un escratxe és una esqueixada, és una centralada, un xarivari. Quina diferència hi ha? És que no hi ha diferència perquè és el mateix. És a dir, el que defensem, bàsicament, és que les formes d'actuació que s'utilitzen per dur a terme expressions d'índole política, civil, ciutadana, són bàsicament idèntiques i adopten la forma que hi ha el repertori que la festa, que la cultura popular els depara. Un tipus de repertori del que el contingut és contingent, com el seu nom indica, és a dir, que és irrellevant. Però implica qüestions molt més importants, perquè, jo dic, i perdoneu per si estic repetint coses, que és explicar bàsicament el sentit últim d'aquest tipus d'actuacions. A veure, si jo defenso, si nosaltres defensem bàsicament que una manifestació és una processó, en el sentit literal de la paraula, és a dir, és bàsicament una pràctica processionària, si acceptem aquesta premissa, si acceptem bàsicament que una manifestació funcioni igual que una cercavila, perquè és una cercavila, I si d'una forma o altra estem suggerint que el tipus d'interpretació que pertoca en ordre justament de veure, diguem-ne, com funciona i per què funciona, quina és la funcionalitat d'aquest tipus d'expressions de cultura popular, de contingut civil, si ho fem aplicant criteris com el que els antropòlegs aplicaríem, tanto, eh? Perquè aleshores no queda la qüestió únicament en què estudiem una manifestació igual que estudiem una festa del Vito, per exemple, o una desfilada de, jo què sé, de Pallarets, que bàsicament és el mateix. Si acceptem
que la base, la mentalitat d'una cosa i l'altra és la mateixa, i per tant el tipus d'interpretacions que convindria a una i a l'altra, i l'altra haurien de tenir una orientació similar, aleshores, a veure, perquè a vegades sorgeix una qüestió que jo, per exemple, plantejo a classe d'antropologia religiosa, més que res perquè la gent s'esperaci que tenim a classes en adonir de quin tipus de perspectiva anem a desenvolupar. Perquè des de la perspectiva de que fos una processó, no una rogativa, una rogativa que cada any, cada vegada que no plou, es fa fer el poble bàsicament perquè plogui. I es treu la Mare de Déu perquè plogui. Tot i que no ha plogut mai. I, en canvi, es treu la Mare de Déu X bàsicament perquè plogui. Per què la gent treu una Mare de Déu perquè plogui quan no ha plogut mai i, a més a més, aquí a vegades tampoc ploure? No m'atreviria inclús a interpel·lar-vos. Sí, teòricament, des del punt de vista d'un cert sentit comú, que podríem trobar explicacions, per exemple, associades, o sigui, a la ignorància de la gent, a les pràctiques que es fan bàsicament per costum, al tipus de conductes col·lectives que s'associen a alguna mena, diguem-ne, d'inèrcia cultural que no és controlable i que té a veure amb ritus ancestrals, o simplement la psicologia enredadida de gent culturalment, diguem-ne, poc formada. No, diguem-ne, que no és capaç d'entendre que per molt que preguis la Mare de Déu, no plourà, perquè no tens que veure la Mare de Déu amb la pluja. Evidentment, vosaltres adoneu, cap de nosaltres podria, com a antropòlegs, podria acceptar una explicació que anés en aquest sentit. És a dir, cap de nosaltres acceptaria un treball de recerca en què digués que la gent fa una cosa perquè és ignorant. Perquè la gent no és ignorant mai. Va. La resposta és que ho fan per una altra cosa, que no és per cap poli. Però si apliquem aquest criteri, com ho fem des d'aquesta perspectiva de la que aquesta obra és una expressió i de la que els meus companys han explicat quins són els moviments, si fos aquesta la lectura, doncs què volien de fer quan ens preguntem per què la gent va a manifestacions polítiques? Per què va des de fa inclús alguns anys, alguns tota la vida, quan no ha servit absolutament per res? Mai. Perquè ella, sabem que no serveix per res, no ha servit mai per res. Bueno, pues, no, alguna vegada sí, no ho sé. O sigui, jo porto anys anant a les estacions i mai ha servit per res. I estic per aquí tornant. Clar, la qüestió és, no és un estímul menys arbitrària. Si apliquem un criteri com el que els antropòlegs utilitzen per explicar un ritual, que implica, bàsicament, que l'explicació del ritual és la conseqüència del ritual i no la seva causa, és a dir, que la justificació que els indígenes donen de la seva pràctica ritual no és l'explicació del ritual, sinó que ha de ser explicada perquè forma part del ritual, bàsicament perquè entenem que no és el mite X el que determina el ritual, sinó que és el ritual, la pràctica, la que determina el mite que la justifica, és a dir, al revés, és a dir, la cosa va tant de baix a dalt, aleshores haurem d'arribar, si apliquem aquest criteri i l'apliquem a les mobilitzacions populars, a les polítiques, la conclusió és claríssima. Les raons per les quals la gent va a una manifestació no tenen res a veure amb les raons per les quals va a una manifestació. Va per una altra cosa. En el fons, hi ha una tant de dir, perquè la manifestació hi ha gent que va a totes, bàsicament, sigui, vull dir, de què és aquesta manifestació? I ara la gent es coneix, home, que estic per aquí. No? No, estic parlant d'una forma seriosa. És a dir, si realment el repte és tractar, des de la perspectiva antropològica, les accions de protesta popular com a festes, com a rituals festius, com a cultura popular, en el sentit, bàsicament, d'un seguit de pràctiques que aparentment són una inèrcia, quan en el fons poden ser explicades a partir de la seva funcionalitat, està claríssim que la raó per la qual la gent va a una manifestació no explica la manifestació. Per què es parla de la manifestació? Per tant, ha de ser explicada perquè pertany a un altre nivell. Això és quan les coses compliquen. Perquè aleshores en què es diferenciaríem dels politòlegs, de la gent que fa sociologia política, i en quin tipus de competència explicativa li podríem oferir
aquells que estan convençuts que les raons per les quals les coses es fan són les raons per les quals es fan les coses. Jo, per exemple, vaig plantejar sobre iconoclàstia i anticlericalisme. Si tingués que fiar-me bàsicament d'aquest tipus de perspectives, li preguntaria a la gent per què es van cremar les esglésies. I em dirien, perquè l'església era dolenta. La qual cosa fa que, de fet, sigui inútil qualsevol recerca, perquè l'explicació te l'estan donant els propis informats. Llavors, quin tipus de feina fem? El que dic bàsicament és que per nosaltres la cultura popular és una cosa molt seriosa. Bueno, de fet, no s'ha de dir el terme cultura popular, perquè com algú va dir presentant aquestes jornades, la cultura popular és la cultura viva. Ja està, és la cultura viva, és la cultura real. La cultura oficial és oficial, per tant, tal, i la cultura de massa sobtadament, si existeix, és perquè de sobte es popularitza. Però la cultura popular és cultura viva. Doncs bé, si treballem com es pretén, com es suggereix, la cultura política, les expressions públiques, les apropiacions insolents de l'espai urbà amb finalitats expressives d'índole política, i si ho fem des d'una perspectiva com la que serveix per analitzar des de l'antropologia les expressions de la cultura popular, hosti, l'embolic és important. Perquè realment no podem conformar-nos amb l'explicació que ens dona la gent de per què fan una cosa, per exemple, una robativa, la Mare de Déu perquè plogui, o una manifestació, diguem-ne, en defensa de la independència. Deixa saber per què vas fer-me. Evidentment que, clar, tu diràs que... Però hi ha una altra cosa. Ara no et diré quina, perquè, clar, evidentment, cal veure que és per cas. Una sempre, bàsicament, és la de proclamar que s'existeix. No el que es vol, sinó que s'existeix. No manifestació en el sentit litúrgic de la paraula. Bàsicament té aquesta funció. Escolta'm, l'única cosa que us animo és a considerar aquest tipus de qüestions. Una apropiació popular, col·lectiva, social, d'un espai obert, d'un lloc públic, per dur a terme un acte d'expressió compartida, és una festa. Que la festa esdevingui, evidentment, a vegades, en revolta, no adverteix, sinó bàsicament que tota festa és, per exemple, una revolta amb la potencial, com a mínim, l'armada, disponible, disposada. I d'altra banda, el que vull dir és que a l'hora d'interpretar els fenòmens polítics actuals des d'una perspectiva com el nom ja està, com el de l'antropologia, no tenen internet, oi? Tenen internet? Bueno, ja està, podríem acabar, ja si ho trobem. Living Barcelona? Hi ha una? Si no, jo t'ho veig. Bueno, és igual, anem a pena perquè, bueno, la podria copiar d'aquí, però igual... És més que res perquè... Té que veure amb alguna cosa que les persones que estan aquí són directament responsables, feliçment, que és que aquesta perspectiva que entén la cultura política al carrer com a cultura popular la van conrear fa pràcticament 13-14 anys ja en un carrer, en un llibre que es diu Carrer, Festa i Revolta. I té que veure bàsicament amb una cosa que demostra la vigència d'aquest argument. Quan vam anar a l'inventari del patrimoni etnològic de Catalunya, i els van dir que volíem fer una recerca sobre un dels elements més demostrats, més tradicionals, més propis, més estimats de la nostra cultura. Un dels exponents de fins quin punt som un poble creatiu i inquiet. Les barricades. Hosti, més cultura popular que una barricada. També la resta d'aquestes modernes que es fan amb contenidors, la qual cosa implica un grau d'agilitat importantíssim, que inclús les converteix bàsicament en ariets contra la policia. Un contenidor en flames és cultura popular. Cosa que no vaig dir jo, vaig dir el Sofet Fornés justament fa un parell d'anys a Vic amb una jornada sobre la nit de Sant Joan i sobre els focs a Catalunya. Perquè era el dia següent en què s'havien produït el Darwin a Gràcia com a conseqüència del tema... No funciona, oi? Com a conseqüència del Darwin amb el tema aquí de la caixa Gràcia. Com el dia següent va arribar i va dir bàsicament el que estic dient ara. És cultura popular.
Una altra cosa és que, i aquesta és l'última conclusió a la que voldria animar-vos a considerar almenys, és que clar, si això la gent que ens convoca a aquestes jornades ja ho sap, però si a cas algú de vosaltres no ho està assabentat, doncs ja li diem. I crec que parlo en nom de tota la gent que està compromès amb tasques de pràctica o de recerca en cultura popular. Cultura popular és conflicte. Qualsevol intent de fer que la cultura popular sigui una cosa amable, i una, simpàtica, desconflictivitzada, de gent que practica aquesta cosa de treure-vos les mans, de tot fora, tot s'equivoca. Si la cultura popular és l'expressió d'una societat, l'ingredient conflictiu és consubstancial. És més, si analitzem les festes populars, les que tinguem en mente, pensem-les i veurem quan totes d'una forma o altra escenifiquen un conflicte. Inclús un conflicte completament artificial, completament ja arbitrari. Aquest matí en un altre context parlava del cas dels blaus i dels blancs, que és un enfrontament entre segments purament inventats, però que implica bàsicament una cosa, reconèixer que les societats estan enfrontades, que viuen permanentment en conflicte i que en aquest conflicte està la seva creativitat. Però no hi ha pràcticament cap expressió de cultura popular que no impliqui directament algun tipus de tensió, algun tipus de frenesí. I això també és important perquè, diguem-ne, el contrari bàsicament és entendre que la cultura popular ha de ser un conjunt de pràctiques, evidentment magnífiques, interessantíssimes, però que són sovint la seva pròpia caricatura. I justament moltes vegades aquesta visió implica mantenir al marge, diguem-ne, mantenir a ratlla l'evidència que les tasques són conflictives i per tant la cultura que la reflecteix ho ha de ser, ha de parlar del conflicte. Repasseu festes, les que vulgueu i veureu, que d'una forma encara que sigui metafòrica, d'una forma subsumida, totes pràcticament impliquen algun tipus de joc. La idea va ser un tipus de lluita. Un partit de futbol, bàsicament, ja és un exemple. Adverteix, bàsicament, de que estem en guerra civil. No la practiquem per les catastròfiques que ens tindria, però ens advertim els uns als altres que aquesta mena de festa serveix per institucionalitzar el conflicte. Bueno, escolteu, que si tot és cultura popular, portem aquesta evidència a les últimes conseqüències i acceptem que efectivament entre la festa i la revolta hi ha una qüestió d'intensitat, però que estan fetes dels mateixos membres. Bueno, no sé, parlem del tema, no sé. A veure si tinc uns... Sí, és difícil veure les coses així, eh? Bueno, així. Mira. I ahir l'escoltava, clar. No, escolta'm, però si no teniu cap comentari a fer. Aquí. Sí. He anat apuntant coses i sí que, mira, no, primer volia dir-te, comentar-te, no sé com et dius, el cas parlat primer, no? De que això de que realment les manifestacions estan són molt diferents d'un lloc a l'altre, no? Et volia dir, clar, jo una vegada vaig anar a Brasil a una manifestació i clar, vaig flipar perquè no es camina, es balla. És a dir, les manifestacions bàsicament estàs tota l'estona ballant, no? I a mi són molt llargues, que realment les maneres són diferents. Jo el que us volia preguntar, si en el llibre això parleu d'un tema que a mi em sembla molt fascinant, que és el tema dels diferents recorreguts a la ciutat de Barcelona, segons la tipologia de gent, més o menys, uns recorreguts tradicionals de manifestació, no? Per exemple, no sé, l'esquerra oficial, diguem-ne, no? Les manifestacions de l'esquerra oficial acostumen a baixar per Via Laietana, etc. No? Les manifestacions d'entre feminisme, emigració, gais, tot això acostumen a anar per Rambles. No? Després ha aparegut un espai nou que és l'espai televisiu, no? Que dic jo, que és aquestes manifestacions que últimament portem, són d'aquest tipus, aquestes tan majoritàries, amb les quals fem accions col·lectives i artístiques, en definitiva, per ser vistes des de l'espai, que vol dir des de l'espai
Saps? És a dir, aquesta relació entre diferents recorreguts, relació amb el poder, saps? I mans, vale? I després per acabar també d'ella, en relació amb el que has posat tu a l'altre company, que ja, és una anècdota, però parlar en una altra direcció sobre la influència dels Mossos d'Esquadra en les manifestacions, o en una altra direcció, però als principis dels 80, quan van començar les colles de diables a la ciutat de Barcelona amb un altre model diferent al ball de diables tradicional que havia estat fins ara, no? Vilanova, etc., que es va iniciar el model del correfort, vale, que era doncs, anar perseguint la gent, doncs una persona que ara ocupa un altíssim càrrec als Mossos d'Esquadra, llavors era un noi jovenet que estava als Diables de Sants, no? I que ens va anar doncs, molt bé, perquè com que ella estava estudiant com fer totes aquestes coses que s'ha estat explicant, no? D'anar perseguint i reprimint, doncs ens ho vam quedar i ens va servir molt per realment fer que aquest model correctiu, que aquest nou model de, que ja no era un ball de diables, sinó que bàsicament era un enfrontament entre els diables i la resta de gent, no? Que el públic que havíem d'anar a matxacar, doncs la seva, diguem-ne, que no sé si bueno, potser sense avisar, em digueu que dius, no, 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 ens va anar molt bé, saps? Per poder idear totes estratègies i atenir la gent allò, no? I reclamar-la bé per tots costats. Ja està. Y aunque esa energía social casi gairebé espasmòdica o la que
fetes del mateix i que no hi ha cap poble que pugui fer una revolució si no fa tant